I aquests altres, groc, i com a... A veure, ensenyeu-me el puó aquest, ensenyeu-me la fulla de puó. On és? Aquí darrere era, no? Clar, aquí també n'hi ha aquestes fulles. Oita, I oita. aquí també? A on, a on? No, aquí no tant, sí que n'hi ha, però no, aquelles més, I què és el puó? Això és el por, això. És un insecte que vol Què fa? tenir, no sé el que és. Que jo, A veure, Això eren... això és el puó. I què fa això? Què és el que fa això? Què fa? que no Sí. sé. Es mitja la planta. Se la menja? Se la mengi. No la deixa créixer i va mitjant. Carme, quina feina feu avui? Quina feina faig? Sí, què esteu fent? Horticultura, no sé. Sí, però ara què feu exactament? Amb aquesta eina, què No feu? sé, remoure la terra. Remoure una mica? Sí. Vinga, vinga. Vale. Oh, i tant, claro. Totes les fulletes malament que trobem aquí, les tallarem i les... Bueno, i les que quedin ja creixeran sanes. Ara hi posarem I les ficarem aquí dintre. una miqueta. Un sobre, això. Clar, ara, pobretes, estan malaltes. Així que em diu? L'espinac, Són vitamines per les plantes. quan està d'aigualera, Sí. quan s'ha d'anar a collir espinac, sempre ha de ser a la tarda. Quan l'aigualera ha passat, perquè si no, l'aigualera no li agrada i es tornen grocs. Torna de color groc. Sí, Allà potser no Caram. no veu molt. Si farem el tractament. Marc, el tirem tot? No hi ha cap rat que no es menja. Vinga, Mari Carme. Només. Tu ets encarregada d'aquestes. Ramona, què esteu fent, Aquestes d'aquí. Ramona, què feu ara? Què feu? N'hi ha molt. Ara Sí. Posem una mica més, aquí? volen fer desaparèixer el pugó. I com ho farem, això? Tenen de Sí. ficar un líquid. Què hi posarem, a veure, ara, en aquest pugó? A veure com ho fa, això? Això és bledes i això és enciam. Sí, sí. Això és bledes. Ja està. I ara què heu fet? Què heu fet? Perissesso. Què heu fet? Sulfatat, tot això. A veure com han sofat, a veure, vinga. A sota. Quan el tirem, ara el que haurem de fer és mullar-lo una mica més, regar-lo, netejar-lo de l'abono, que l'abono no quedi brut. El que ens està dient avui el Josep i la Maria és que quan els espinacs estan molls no els podem collir, no els podem aclarir, no podem fer res. Per què no podem fer res? Què passa? Perquè tornen grocs. Es tornen grocs, sí, sí. Tornen grocs. Se tornen de color groc. Llavors, L'espinac a casa s'ha d'anar a collir a la tarda, quan és això. sí, senyor. S'arrenca una fulla i Ja ho veieu, mira darrere com queda. Canetes. Ara, com què? Mira cómo sabe buscar. Mira cómo sabe. Lo d'hivern. Com se li diu amb aquesta oruga? No està ensofatat, això. Ah, com se diu de l'eruga, no sé jo. Aquesta és l'oruga verda de la col. De la col. A la cola. Mira, aquesta encara no se li ha fet, Mari Carme. Ah, així. Hosti, quina potència. Oh, això no Marc, fa. ja m'ho escut. M'has d'aguantar aquí. Em porto les eines ja? Ja se les ha reguantat. Sí, després les netejarem abans de... I ara per a què ens servirà aquest fil? Un cavalló. Això és per fer una línia recta. Amb el fil marquem la línia i després la passem això, tots els granos. Doncs tu me guardes el fil. Primer les posarem a veure perquè capiguen totes. Primer les repartirem. Ai, com costa aquesta! Està ben sortida. Conya. Ara. Ara. Calla, ui. Està ben sortida. Ara sí. En aquest forat que hem fet aquí. Aquí dintre, eh? Ja l'hem No, que hi ha dos de faves. Vinga, reomplim. Ja està bé, sí, no apretem. I ara, pobret, així, la fulla no. Sí, no. Ara, sí. la terra que hi havia aquí al cantó, Ja marxat. tornem a posar-la una altra vegada. Claro. Per netejar les eines. Qui vol netejar les eines? Va, la Maria, vinga.
Maria, t'animes? Una altra regadera, vaig a omplir-la. Mira, aquesta està neta. Més Ja eines. ve l'altra regadora. Aquesta ja està neta? Ja la porta? Ai, sí. Ja n'hi ha prou aquí, no? I un raspall. Aquesta O ja amb el està guant. ben neta, també. Ja la tenim. Està bé, no? Així és. Igual anem un cantó que l'altre. Aquí no sé si... Acabar de les bledes, ensulfatar, Vale. les faves, I regales, també. i regales. Vale. Entre tots, Entre tots, i tu també n'has plantat. Quantes has plantat tu? Tu n'has plantat 2 o 3 o 4 de faves. Va tenir prou. Ah, vale. per Pensava... barrejar això. No. Això és de bo, no? Això és de bo. Què heu fet avui? No sé, perquè com que no em vol dir aquí, però que em sembla que estava ben presentat alguna cosa. I aquí què heu fet abans, aquí? Aquí ho hem limpiat i hem de ficar les cols.